Hola, sóc Esther i el llibre de què parlaré s'anomena Com s'aprenen les llengües en secundària. Aquest llibre es va publicar l'any 2018 a Catarroja en l'editorial Perifèric i per les seues característiques i la temàtica que tracta podríem dir que va dirigit a professors i futurs professors de llengua, tot i que la claredat en l'exposició el fa apte per a qualsevol lector interessat en la matèria. L'autora compta amb nombroses publicacions i materials didàctics sobre l'ensenyament de llengües i la literatura. I a més forma part del grup d'investigació en l'ensenyament de llengües a la Universitat de València. Una de les seues línies de recerca són les creences que tenen els alumnes en aquest procés d'ensenyament i aprenentatge de les llengües, i és en aquest context que situarien l'obra, ja que formaria part d'aquesta línia d'investigació. El llibre està dividit en 4 capítols precedits d'una breu introducció en què s'explica l'interès de l'obra, les parts en què està dividida, fent unes breus indicacions, un breu resum de cadascuna, i després explica la justificació del per què s'ha realitzat aquesta investigació. El primer capítol tracta del concepte de creença, ja que és sobre aquest que gira tota la investigació. Es fa referència a altres denominacions que podrien significar el mateix, com per exemple representacions, actituds, sabers, percepcions, etc. I també es fa referència a quin impacte, quina influència tenen aquestes creences en el procés d'ensenyament i aprenentatge de les llengües. També s'anomenen o s'introdueixen breument estudis anteriors sobre les creences que tenen els professors, futurs professors i alumnes en aquest procés d'aprenentatge i ensenyament de llengües. El segon capítol tracta teories i models per a l'adquisició de les llengües i també presenta algunes propostes metodològiques per a l'ensenyament d'aquestes. A més, es fa referència al marc europeu comú de referència per a les llengües i també tracta un subapartat específic per al cas del català al País Valencià i la seva introducció a les aules. Per últim, en el tercer i quart capítol es desenvolupa més detalladament la investigació de l'autora envers aquestes creences que tenen els alumnes en el procés d'aprenentatge i ensenyament de les llengües. Per a fer-ho, l'autora dissenya una seqüència didàctica que executa a l'aula i els resultats de la qual analitza i exposa a l'obra. Aquests palesen com afecten aquestes creences en el procés d'aprenentatge i ensenyament de les llengües. Després de revisar l'estructura de l'obra, podem afirmar que el tema principal d'aquesta és la influència o la importància que tenen les creences dels professors i alumnes en el procés d'aprenentatge i ensenyament de les llengües. Quan parlem d'aquestes creences, el que volem dir és, per exemple, quins aspectes consideren els alumnes que els costen més d'assolir? Totes aquestes concepcions predeterminades que tenen tant alumnes com professors envers la llengua són les que afecten realment en el procés d'aprenentatge i ensenyament de les llengües a les aules. Després de la lectura, hem pogut observar que aquestes idees predeterminades normalment estan influïdes per altres factors externs, com per exemple pot ser el context social i cultural en què es desenvolupa la situació d'ensenyament i aprenentatge de la llengua, les característiques individuals de cada alumne, com per exemple quina és la seva llengua materna, si utilitzen el català realment en alguna situació comunicativa fora de l'aula, o també les característiques de la pròpia llengua. En el cas del català estem en una situació diglòssica, en contacte amb el castellà, en què existeixen molts prejudicis envers la llengua. Tots aquests factors afecten i influeixen de manera inconscient en les creences que tenen els alumnes quan es produeix una situació d'aprenentatge a l'aula. La seqüència didàctica es va desenvolupar en 2 aules de quart de l'ESO d'un institut on la majoria dels seus alumnes tenen el castellà com a primera llengua. El fet que aquesta seqüència didàctica s'hagi executat en un context d'aprenentatge real ens ha permès observar uns resultats objectius. A més, unes de les produccions de la seqüència eren textos en què els alumnes exposaven quines eren les seues creences envers aquest procés d'aprenentatge. Aquests resultats s'exposen a l'obra i, per tant, hem pogut veure de primera mà quines són aquestes creences i com els alumnes les expressen. Com que l'estudi és relativament recent, ja que, com hem dit a l'inici, l'obra es va publicar el 2018, els resultats que s'extrauen són bastant actuals. Això ens ajuda als futurs professors a prendre decisions a l'hora de tractar determinats continguts. És a dir, som conscients, gràcies a la lectura d'aquesta obra, com importants són les creences i com aquestes repercuteixen a l'hora de produir-se una situació d'ensenyament i aprenentatge a les aules.
Aquest tipus d'investigacions són necessàries per ajudar-nos a conèixer la situació real i actual de la llengua dins les aules. Per tant, recomanaria aquesta lectura als futurs professors que s'enfronten a la docència per primera vegada i no saben ben bé com afrontar l'ensenyament o com els alumnes respondran davant de les situacions d'aprenentatge. Aquest llibre no és l'únic de l'autora que tracta d'aquesta temàtica, sinó que, com hem dit a l'inici, una de les línies de recerca de Pilar García són les creences en les situacions d'ensenyament i aprenentatge a les aules i, per tant, és autora i coautora de diverses publicacions que tracten també sobre aquest tema. A continuació, reproduïm alguns dels títols que estan més íntimament relacionats amb l'obra de què hem parlat. El llibre Com s'aprenen les llengües a secundària és una de les últimes obres de l'autora i, per tant, una de les més recents que continua la seva línia d'investigació de què hem parlat a l'inici. Per tant, i com a mode de conclusió, cal afegir que gràcies a la publicació d'aquesta investigació, Pilar García ens mostra com d'importants són les creences a l'hora d'enfrontar-nos a una situació d'ensenyament i aprenentatge i com de complexa pot arribar a ser la tasca del docent, que ha de tenir en compte, entre altres factors, la importància i la influència que tenen les creences dels alumnes a les aules.